El president de la denominació d'origen Terra Alta, Joan Arrufí, s'ha posicionat respecte a la modificació del decret llei d'energies renovables. En l'acte de presentació de la ruta del vi de la DO, Arrufí ha dit, en paraules literals, que no se'n fia ni un pèl del document. Afirma estar fart de promeses buides, ja que cap administració fins al moment ha posat fil a l'agulla per a frenar la massificació eòlica. Tot i així, corrobora que l'ENS està a favor de l'energia verda. Demana també la solidaritat del territori català per acollir molins o plaques solars. No estem a favor de la massificació, estem a favor de les energies renovables, demanem solidaritat dels altres territoris perquè no passi el mateix que ha passat aquí. I una altra cosa important és que el que demanem és socialitzar aquesta invasió o aquesta... aquesta ficada de parcs eòlics i al territori, de manera que tots els habitants, tots els pobles de la mateixa comarca se'n surtin beneficiats. I això caldria fer-ho i de manera urgent.